El govern de Badalona no pagarà Fomento pel servei de neteja d'agost, al·legant mancances greus. Tant govern com oposició coincideixen que la ciutat ha acumulat brutícia aquest estiu. L'oposició dubta que el nou contracte de neteja comenci abans de finals d'any i demana la retirada de la taxa de residus. Per altra banda, el ple extraordinari ha aprovat la delegació de competències de contractació a la Junta de Govern local. Molt bona tarda. Repassem altres notícies del dia en els titulars. La premsa ja ha pogut accedir aquest matí a les Tres Xemeneies pel Manifesta 15. Serà diumenge, però, quan el públic general ho podrà fer. I és que l'equipament s'ha reconvertit en espai de reflexió artística durant 12 setmanes. La setmana vinent arrenca una nova temporada de Televisió i Ràdio Ciutat de Badalona. Un nou any que aposta per l'esport i on hi haurà un nou programa, OpinaCat. I la penya supera el penúltim test de pretemporada a Olot contra el Lleida. Demà jugarà el darrer partit a Balaguer contra el Saragossa abans d'afrontar la primera competició oficial amb la Lliga Catalana. És divendres 6 de setembre. Comencem l'informatiu. El govern de Badalona no pagarà a Fomento el cost del servei de neteja del mes d'agost per les mancances amb què considera que s'ha realitzat. Tant govern com oposició coincideixen que ha estat insuficient aquest estiu i que la ciutat ha acumulat brutícia. L'oposició continua posant en dubte que el nou servei, pendent de contractar, comenci a funcionar abans que acabi l'any, com s'havia compromès l'executiu local. El govern assegura que a hores d'ara, de l'única manera que pot respondre a les deficiències en neteja a la ciutat d'aquest mes d'agost, és tramitant l'impagament, perquè a nivell jurídic, diu, té les mans lligades per sancionar. No es contemplava en els anteriors plecs i perquè doncs, estava vençut el contracte. Per tant, la nostra capacitat jurídica, legal, de sancionar no existeix. L'únic que podem fer és, veient doncs, que no va ser satisfactori, de moment retindre la certificació del pagament que correspon a aquest mes. Vista la brutícia als carrers durant el mes d'agost, Guanyem considera que la ciutat no pot esperar un nou contracte i demana al govern que exigeixi a Fomento que compleixi l'actual. Si el nivell de brutícia que hi ha al carrer, a les voreres i de no recollida, l'hem d'aguantar cada setmana, cada mes, fins que vostès hagin fet el nou contracte, de què li serveix a Badalona tenir un govern de majoria absoluta? Doncs vostès quadrin l'empresa, reuneixis amb la direcció i facin que facin la feina. De tot plegat, s'ha parlat en un ple extraordinari on Esquerra Republicana ha retret als populars que després de més d'un any al capdavant de l'Ajuntament no s'hagin fet canvis en el pla de neteja i assegura que es projecta una mala imatge de la ciutat. També afecta molt, i per aportar alguna idea diferent, al turisme. Jo crec que aquesta no és la imatge que volem projectar, no? Algú que ve dos nits a Badalona, no? Perquè, segurament perquè vol anar a Barcelona i com passa en molts llocs, perquè aquí al final els hotels són més barats i estàs més tranquil, tens la platja i tal. Ostres, sortir de l'hotel i trobar-te una muntanya d'escombraries, doncs no sé si jo tornaria a aquella ciutat. L'oposició en bloc posa en dubte que el nou servei estigui a punt aquest any. Els comuns han demanat la retirada de la nova taxa de residus de 108 euros que s'està cobrant a les famílies, una taxa que, recorda, l'oposició podria haver esperat fins al 2025 i que el govern va justificar per compensar el cost del nou contracte de neteja. I a mi esto me empieza a molestar especialmente porque al final se han cobrado estos 100 euros. Se han cobrado. Y el servicio no se está prestando. Se dijo, se prestará seguro, no se está prestando. Es inviable, por tanto, les pedimos que reconsideren. Me consta, de hecho, que hay personas a nivel ciudadano que están tomando acciones legales, intentando recurrir esta tasa, precisamente porque no se está ofreciendo el servicio que se requiere. D'altra banda, en el ple extraordinari també s'ha aprovat, només amb els vots populars i l'abstenció de la resta de l'oposició, la delegació de competències del ple a la Junta de Govern local en matèria de contractació.
L'Institut Julià Minguell començarà el curs el pròxim dilluns 9 de setembre, malgrat haver emès un comunicat on s'assegurava que no es podien iniciar les classes per manca de docents. Segons el Departament d'Educació, la incidència s'hauria resolt aquest divendres després de contactar amb l'equip directiu del centre. Educació admet, però, que encara queden per resoldre qüestions concretes de plantilla. I és que l'Institut havia denunciat aquest mateix divendres la manca de personal per cobrir baixes, la falta d'un docent en plàstica a secundària, a més de substituts en diverses matèries. A més, l'equip directiu del Julià Minguell ha criticat també que el Departament d'Educació hagi denegat crear una tercera línia de primer de batxillerat, malgrat que actualment els dos grups són de 40 i 38 alumnes. De fet, des de l'Institut asseguren que obriran dilluns perquè els ha obligat el Departament d'Educació i que no tenen cap garantia de fer realitat les seves reivindicacions. Canviem de qüestió. Tret de sortida oficial del Village Badalona, l'espai a peu de mar, on els badalonins i badalonines poden seguir la 37a edició de la Copa Amèrica de Vela, la competició més important d'aquest esport. L'espai fa una setmana que està obert al públic i es preveu que creixi l'afluència de visitants. La inauguració ha tingut lloc al moll de la Capitania, al mateix port de Badalona. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde de la ciutat, Xavier García Albiol, que ha valorat molt positivament l'arribada d'equips femenins i juvenils de Suècia, d'Anglaterra i dels Estats Units a la ciutat. I també ha convidat a tots els badalonins i badalonines a sumar-se a la iniciativa. Per viure una mica directament aquesta sensació de poder gaudir de l'ambient, de la regata més important que en aquests moments a nivell internacional, no? Això ens té que servir també, doncs, per dinamitzar el port, per donar a conèixer el port i totes les possibilitats que té. La jornada ha disposat d'una sèrie d'activitats que han farcit la programació d'aquesta inauguració. Tallers de cheesecakes, degustacions de cerveses, actuacions musicals amb dimonis del swing i també s'ha ampliat els serveis de Marina Badalona amb motiu de la Copa Amèrica de Vela. Però sí que ja es nota tant a lo que són les oficines, demandes, com també és el nombre d'embarcacions que surten cada dia del port i que venen i que jo crec que anirà mica en mica i que sobretot a partir ja de la setmana que ve i de l'altra anirà agafant ja empremta i bueno, ja se notarà moltíssim. El Village Badalona oferirà la retransmissió en directe de les regates i els visitants, a banda de gaudir de la competició, podran també divertir-se en un espai ideat per l'oci i la cultura. Estarà obert fins al 3 de novembre, coincidint amb la Golden Cup de Barcelona. Per cert, que aquest setembre Badalona s'estrenarà per primera vegada amb un estand propi al Festival de Iots de Cannes, el saló nàutic més destacat d'Europa. La ciutat, a través de Marina Badalona S.A., que gestiona el port de Badalona, vol aprofitar aquest aparador internacional per promocionar-se com una destinació de turisme nàutic de primer nivell i un espai ideal per grans esdeveniments esportius. L'alcalde i altres representants del govern local estaran presents amb l'objectiu de reforçar la marca badalonina en l'àmbit turístic internacional i d'establir vincles amb altres ports. Per l'alcalde Xavier García Albiol, aquesta participació suposa una aposta decidida per donar visibilitat al municipi com a referent també en el sector nàutic i esportiu. I en successos, la policia local de Santa Coloma de Gramenet ha desmantellat una plantació de marihuana i una mina de criptomonedes en un local comercial situat al districte 4 del municipi. Gràcies a les inspeccions dels agents colomencs, s'ha pogut intervenir fins a 80 plantes de marihuana, 10 ordinadors utilitzats per la mineria de criptomonedes i diversos equips necessaris per al cultiu de la marihuana, com són làmpades, aparells d'aire condicionat, transformadors i sistemes d'extracció d'aire. A més, l'operatiu ha culminat amb la detenció d'una persona. L'arrestat es tracta d'un home de 48 anys. Presumptament se l'acusa de cometre un delicte contra la salut pública i un altre de defraudació de fluid elèctric. La plantació es mantenia gràcies a una instal·lació que estava connectada a la xarxa de manera il·legal. La infraestructura tenia sistemes d'il·luminació i ventilació que facilitaven el creixement de les plantes. Pel que fa als equips de mineria de criptomonedes, estaven actius les 24 hores i consumien grans quantitats d'energia elèctrica.
Anem fins a les Tres Xemeneies de Sant Adrià, on aquest matí s'han obert les portes a premsa i professionals per acollir-hi el Manifesta 15. El públic podrà accedir-hi a partir d'aquest diumenge. En aquest equipament reconvertit en espai de reflexió a través de l'art hi han estat Raúl López i Raquel Moreno. Les Tres Xemeneies es converteixen a partir d'aquest diumenge en un dels principals escenaris de la 15a edició de la Bienal Nòmada Europea d'Art Contemporani Manifesta. L'antiga central tèrmica acull ja una vintena d'intervencions artístiques a la sala de turbines, oberta per primera vegada al públic en general i també a les zones exteriors d'aquest símbol que representa l'antiga central tèrmica de les Tres Xemeneies a l'àmbit metropolità. El certamen arriba per primera vegada a Catalunya i ho fa amb un extens programa d'exposicions i activitats a una dotzena de ciutats de la demarcació de Barcelona, entre elles Sant Adrià, Santa Coloma i també Badalona. Seran 78 dies d'art i reflexió per descobrir el patrimoni i la cultura, imaginant futur, el futur de les ciutats de l'àrea metropolitana. El Manifesta vol promoure la transformació ecosocial mostrant les obres multidisciplinàries de més d'una norantena d'artistes. La Bienal, que s'allargarà durant 12 setmanes, està dedicada a fomentar un canvi social positiu mitjançant l'art, l'urbanisme, el disseny, l'arquitectura i la participació de les comunitats locals. Els reptes de la societat actual, d'ecologisme, de problemes de mobilitat i de desigualtats socials també hi són presents en aquest certamen, juntament amb el passat industrial de Sant Adrià. Per cert, que el Departament de Costes ha suspès la instal·lació de l'artista francès Félix Blume, previst a la platja del Coco, per motius ecològics. Segons l'Ajuntament de Badalona, s'està buscant un emplaçament alternatiu que podria ser la platja de la Marina. A Sant Adrià de Besòs, les Tres Xemeneies revelen els seus secrets al públic en general amb visites guiades en castellà, català i anglès els dies 10 i 11 de setembre. L'esquelet de l'antiga tèrmica Fexa, testimoni del passat industrial del litoral, està poblat aquests dies per obres d'artistes internacionals. Abans, demà dissabte, el col·lectiu Tornen les Esquelles farà una passejada durant la qual es teixirà un tapís amb llana de ramats locals, en memòria dels pastors transhumans que portaven les ovelles de muntanya a mar i per reivindicar el vincle entre animals i humans i la voluntat compartida de cuidar la muntanya de Collserola. Els dies 14 i 15 de setembre, la plaça de la Vila de Sant Adrià acull Fugit, de la companyia Kamchatka, teatre mut, Premi Max com a millor espectacle de carrer, que explora la fugida com a forma de resistència i que homenatja qui abandona allò conegut per avançar amb l'esperança d'un món millor. Tornant a les Tres Xemeneies, el dia 19 s'hi podrà escoltar el podcast Trobades a la Fàbrica, que anirà acompanyat d'una tertúlia musicada ideada per l'Observatori de la Vida Quotidiana i conduïda per Núria Arnau, de Ràdio La Mina. El primer dels capítols versa sobre les reivindicacions liderades per dones. A Badalona s'inaugura diumenge a l'Espai Batulià l'exposició Només tenim un planeta. Són pintures i escultures de l'artista local Agnès Rodón. La proposta parteix del llibre del científic i divulgador Jorge Wagen i de l'economista i promotor de l'economia ecològica Joan Martínez Alier. La peça central de la mostra és Testimoni Planetari, un llibre escultura realitzat amb el tronc d'un arbre tallat després d'un incendi forestal. El Centre Cultural El Carme s'obre la mostra El Gran Mantell, de Blanca Galindo i David Simón, amb creacions realitzades a partir de les runes d'antics edificis recollides a les platges de Badalona. En el marc del Manifesta 15, Santa Coloma celebra al Centre Cultural Can Cisterer l'exposició Imaginar Futurs, 8a Biennal d'Art. Artistes locals comparteixen les seves visions sobre un futur sostenible, utopies ecosocials i com hi pot contribuir la comunitat colomenca. I continuem amb l'agenda cultural. El carrer de la Mercè s'omplirà de música, debat i reflexió en una nova edició del Trencant Setges, organitzada per Òmnium Barcelonès Nord. L'acte que commemora la participació de Badalona durant els fets de 1714 se celebrarà aquest diumenge a partir de 6:45 de la tarda. El grup Encara Agost iniciarà la jornada amb un concert folk. El seguirà un col·loqui titulat Com superar els setges d'avui, centrat en la cohesió social, el català i la participació ciutadana. Oleguer Serra, vicepresident
vicepresident d'Òmnium Cultural, tancarà la xerrada amb una intervenció sobre el context actual de l'entitat i reptes futurs. La jornada acabarà amb un concert tribut al rock català dels 90 a càrrec de Vivian a partir de 8:45 del vespre. L'entitat participarà en els actes amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya amb ofrenes florals a diferents municipis. A Badalona, per exemple, serà a les 10 del matí a la plaça de la Plana. La nova temporada de Televisió de Badalona i Ràdio Ciutat, que arrenca dilluns vinent, aposta per la informació local i esportiva amb el seguiment d'equips com la Penya, ACB i Lliga Femenina, el Sígol, el Llevant i el Badalona. També introdueix programes nous com Opinacat, un espai de debat amb la mirada posada al conjunt de Catalunya i l'Estat. El nou programa encapçalat per Carlos Fuentes s'emetrà per Televisió de Badalona de dilluns a dijous des de 6:45 de la tarda fins a 8:00. Es dedicarà a fer una anàlisi de l'actualitat amb la participació de diversos convidats i fins i tot dels espectadors per aconseguir tertúlies plurals. Fuentes torna després de 10 anys a Badalona i el seu nou debut serà el dilluns 7 d'octubre. A partir d'avui, el Badalona 360 passa de 2 hores a 1 hora. Més curt, però més intens. Aquest dilluns comença una nova edició del magazín Badalona 360, presentat per Carles Tornero, que aquesta temporada es trasllada en horari prime time. S'emetrà de dilluns a divendres des de 9:00 PM fins a 10:00, just després dels informatius Badalona Notícies, presentat per Laia Martínez, i als migdies per Sílvia Villarroel. Enguany el magazín combinarà informació, entreteniment i noves seccions sobre cultura i salut amb la col·laboració de l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras o el rànquing de Badalona. La informació també arribarà a les zones de Ràdio Ciutat, on cada matí d'avui 8 a 12, el magazín conduït per Núria Rodríguez aproparà als oients l'actualitat local a través de tertúlies, seccions i connexions en directe. Aquesta temporada hi haurà una important aposta per l'esport, tant de base com de primer nivell. Serà amb els programes setmanals L'Esport amb Montse López, Minut 91 amb Ferran Vinaixa, 5 contra 5 amb Albert Guerra i La Tertúlia amb Xavi Ballesteros. S'emetran de dilluns a dijous a 8:00 PM. Continuaran un any més les retransmissions de partits a través de Ràdio Ciutat amb la incorporació dels partits del Llevant Badalona a l'estadi municipal amb la locució de Jon García. A més, es presentaran 2 documentals de producció pròpia, un sobre el primer entrenador espanyol a l'NBA, Jordi Fernández, i un altre sobre la memòria de Badalona durant la Guerra Civil, el silenci de les zones, dirigit per Joan Clusella i Jordi Ribàs. Badalona Comunicació i l'Institut Goodman col·laboren en un nou podcast sobre la salut mental que portarà per nom Mirall Trencat. Podríem dir, bueno, és un programa... I en música, Que rodi el món és la nova cançó dels Bourbon. La banda de rock badalonina l'ha llançat aquest dijous amb un videoclip rodat a dalt la vila. La cançó s'inclou dins el nou disc, que veurà la llum a finals de mes, el dia 30. El rock els corre per les venes. Amb més de 25 anys de carrera i inspirant-se en el rock dels 70, 80 i 90, els Bourbon enceten el mes de setembre amb nova música. Han llançat la balada Que rodi el món. Els badalonins i badalonines reconeixeran l'espai on s'ha gravat el videoclip, ja que es tracta de Dalt la Vila. La cançó s'inclou dins el nou disc de la banda, que veurà la llum a finals de mes, després de 3 anys de preparar-lo. En aquest últim disc hem estat una miqueta més pulcres, hem destinat molt de temps en cosetes molt concretes. No deixem l'essència dels Bourbon, que és una essència guitarrera, anglosaxona, cantada en català, com sempre. Cantàvem en anglès fins a l'anterior disc. Si nosaltres som d'aquí, sentim la música de la manera que la sentim i volem expressar alguna cosa amb aquesta música, doncs per què no ho fem en català, que és la nostra llengua, i en això estem. El nou àlbum sortirà el dia 30. Es titula Com són els marcians, però com són realment? Són bastant fiesteros i els agrada molt sortir. A vegades no acaben tot el bé que haurien d'acabar, però això dona resposta una mica a la base del rock and roll. Ferms defensors de les bandes de rock amb temes propis, els Bourbon presentaran en directe el que ja és el seu quart àlbum el 19 d'octubre a la sala Badamola. El Joventut ha sumat aquest dijous la segona victòria de la pretemporada, tot i que va ser molt soferta i sense fer el seu millor partit. El Joventut va sumar ahir la segona victòria de la pretemporada, tot i que va ser molt soferta i sense fer el seu millor partit. La penya va doblegar la pròrroga a un Lleida que li faltaven moltes peces importants. Robertson va ser el jugador que va forçar el temps extra amb un tir trepitjant la línia del triple al darrer segon.
Els verdinegres van arribar a perdre de 12 punts en el tercer quart, però van ser capaços de fer un parcial de 3-16 i capgirar la dinàmica. Amb un final a cara o creu, l'aportació de Pustovoi amb 28 punts i 40 de valoració va ser decisiva. Hem estat capaços de reaccionar, això és la part positiva, que crec que hem tingut una reacció important en una situació així, quan t'estan dominant tan clarament com a l'inici, i crec que des de defenses més lògiques i jugar més físic i pujar les revolucions en tot el que hem de fer, doncs hem acabat competint i hem d'aprendre moltes coses d'aquests partits. La part negativa del maig va ser la baixa de Tomic en procés víric, les molèsties de Miguel Malicalen, que no va poder jugar des del tercer quart, i el càstig de Dani Miret a Crac per faltar-li el respecte i que va provocar que l'enviés al vestidor. Els verdinegres jugaran demà el darrer test de pretemporada abans de disputar la Lliga Catalana. Serà Balaguer contra el Casademont Saragossa a les 8 del vespre. Sí, la presa de decisió segurament ha sigut... L'Ajuntament de Badalona i l'Associació Badalona Bàsquet Base han arribat a un principi d'acord pendent de posar per escrit després que l'entitat emetés un comunicat aquest dijous on mostraven la seva preocupació per l'estat i disponibilitat de les instal·lacions municipals. El govern local assegura que ja se'ls ha fet arribar a tots els equips els horaris per poder entrenar i disputar els partits. Recordem que la BBB agrupa els 12 principals clubs de bàsquet de la ciutat i que en aquest comunicat explicaven que els equipaments municipals no estan preparats per l'inici de l'activitat esportiva i les competicions de bàsquet que han de començar a partir del 27 de setembre. El bàsquet de la ciutat estava pendent de les obres en els 5 pavellons que els mantenia tancats del 27 de maig fins al 27 de setembre i des dels clubs no confiaven que les obres estiguessin acabades a temps. Per altra banda, en futbol, el Llevant Les Planes, ara Llevant Badalona, pel que fa al seu primer equip professional, ha presentat un recurs contenciós administratiu i en presentarà un segon als jutjats de Barcelona en contra de les decisions que ha pres l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Aquest Ajuntament del Baix Llobregat ha expulsat el futbol base de l'entitat de la instal·lació municipal on desenvolupaven la seva activitat com a resposta al trasllat del primer equip de l'entitat a Badalona. El futbol base de l'encara Llevant Les Planes té uns 48 equips entre masculins i femenins que pretenien continuar creixent a Sant Joan d'Espí i confien arribar a un acord amb l'Ajuntament del Baix Llobregat mentre duri el procés judicial. Per cert, que el primer equip debutarà a la Lliga F aquest diumenge al camp del València, un rival que manté el bloc de l'any passat. València és un equip que ve molt fort, porta molts anys amb el mateix bloc pràcticament, però bueno, trobo que és d'aquests equips que posaran a prova tots els equips que volen aspirar a alguna cosa més que a una salvació. I el Badalona debutarà a la Lliga aquest diumenge contra el Cerdanyola. Arriba el que la passada campanya jugava a segona federació. Els escapolats arriben en un bon moment a l'inici de campionat després d'una pretemporada força satisfactòria. El Badalona començarà l'objectiu d'intentar ascendir de categoria aquest diumenge a l'estadi municipal. Els de Gerard Albadalejo s'enfrontaran a un rival de molta exigència, el Cerdanyola, dirigit aquesta temporada per l'exentrenador escapolat Santi Álvarez, que el juliol va signar per l'equip del Vallès. La pretemporada de l'equip badaloní ha estat intensa i, tot i ser el primer partit de Lliga, la confiança és total per poder assegurar-se els 3 primers punts. La temporada serà un molt bon equip, potser ara a l'inici li passa com a nosaltres, no? Que l'equip és completament nou, amb noves idees a nivell de cos tècnic i per tant necessitaran un temps per a ser encara més competitius i millors, però crec que és un equip que arribarà preparat per a ficar-nos un partit amb moltes dificultats, un equip que doncs, podrà dominar dos registres, el registre tan normal del Cerdanyola de ser un equip molt competitiu, de dominar moltes segones jugades i després, evidentment, amb el segell del Santi pues serà un equip que amb la pilota, amb un camp com el nostre, jugarà prou bé, tenim que estar preparats perquè hi hagi moments del partit en què ells tinguin la pilota i se la puguin passar moltes vegades per generar superioritats, perquè té jugadors d'un talent molt alt per a la categoria i després tenim que estar també preparats per quan nosaltres dominem intentar finalitzar les accions de taxi. El duel entre el Badalona i el Cerdanyola es disputarà diumenge a les 7 de la tarda a l'estadi municipal i es podrà seguir per Ràdio Ciutat.
I aquesta tarda, en el Saló de Plens, l'Ajuntament ha commemorat el llegat de l'associació esportiva La Salut Peragol, que enguany compleix 25 anys. Un homenatge que ha estat acompanyat de les famílies i on l'alcalde ha recordat la importància del futbol base i la tasca social que fan per la salut i la ciutat. A més, García Albiol ha lamentat el mal estat de les instal·lacions que esperen que puguin ser remodelades properament. En la plana esportiva, l'associació fa un balanç molt positiu pel creixement exponencial que té el club, amb més d'una vintena d'equips inscrits. La recepció ha acabat amb l'entrega d'una placa commemorativa i amb la sortida dels jugadors al balcó de la Casa de la Vila. Crear una entidad para que los chavales que estaban en la calle pues pudieran dedicarse al fútbol y enseñarlos y bueno, digamos, encauzarlos, ¿no?, hacia el área deportiva y poderlos hacer crecer, como ha dicho el señor alcalde, ¿no?, en el acto, crecer también como personas, ¿no? Pues nos viene de todo ese origen que nosotros hemos ido continuando y ahora pues somos un club que es muy inclusivo. Nosaltres marxem. Gràcies per l'atenció i recordin que poden continuar amb l'actualitat local a través de les nostres xarxes socials. Fins dilluns. Bona nit.